No, no tinc butxaca. Ah, aquí, posa-la aquí. Bona tarda. Gràcies per compartir aquesta estoneta del dimarts a les 7 de la tarda aquí amb nosaltres. Vull donar la benvinguda a tots, als assistents, als de la taula, a la gent que ens escolta pel YouTube, per dedicar aquesta estona a pensar. És molt important dedicar estones a pensar, és una de les coses que reflexionem en el llibre. Us presento a la gent que formarà part de la taula. La senyora Rosa Maria Codines, inspectora d'Educació. Deixo pel final perquè les cireretes van al final. La Maria Atzeries, directora de Còdul Educació. I el protagonista d'avui, que és el Xavier López Cortín, que és el relator d'aquest llibre fantàstic. Jo sóc la Francesca Sagarra, membre de la secció d'Educació d'aquí del Centre de Lectura i també directora del Centre de Recursos. Tinc el doble plaer d'estar relacionada amb el Xavi per dues vies. Avui també ens acompanyarà en l'acte, a banda de les persones de la taula, la Marta Farnós, que farà algunes de les lectures, la Imma Ríos i el David Rocco. D'acord? No em deixo ningú. La Jana. Ai, la Gemma, perdona. La Jana. Perdona. Això és una errada de l'escaleta, eh? No és culpa meva, et demano disculpes. Bé, sense més, passaríem a donar-li la paraula a la Imma, que ens explicarà una miqueta l'entrellat d'aquest llibre. Em fa molta il·lusió que el Xavi m'hagi proposat ser avui aquí, a la presentació del seu llibre Lideratges Valents, ja que amb ell no només hi tinc un vincle professional, sinó que m'hi uneix una amistat que ve des de fa molts anys, ja que els dos hem crescut i nascut al mateix poble, a Vimbodí Poblet.
un lloc on ell i jo vam anar forjant el que seria la nostra passió com a educadors i que després també ha sigut inspiració per molts projectes vitals. Sense anar més lluny, tal com explica el Xavi, la idea d'escriure aquest meravellós llibre va sorgir passejant per un dels seus boscos. El llibre, el Xavi, en relació amb aquesta passejada, escriu el següent. Aquest recorregut, des dels peus de la vall del Bosc de Poblet fins a arribar al Mirador de la Pena, pot ser un símil del viatge que farem al llarg dels diferents capítols. Entre experiències, anècdotes i espais de reflexió, voldria provocar respostes complexes, creatives i no òbvies, amb la intenció que ens permetin continuar somiant i, a la vegada, espero, aprenent. Doncs sí, aquest llibre aconsegueix això. A través de donar veu a 10 persones líders referents del nostre país, de mons molt diversos, com és la ciència, la cuina, la cultura, l'esport, la comunicació, l'activisme social. Amb totes aquestes entrevistes, posa a l'abast de tothom reflexions clares i la necessitat d'educar en lideratges transformadors per poder fer una societat més innovadora, inclusiva i justa. Vull acabar amb una frase que el Xavi posa a l'inici del vídeo, que diu: entenc el lideratge com l'art d'enlairar i aterrar somnis mitjançant l'exemple i no només la paraula. Doncs això és el que el Xavi vol transmetre en aquest llibre. Exemple de lideratges valents a través de la paraula i també del seu exemple, perquè ell també és un líder valent. Així que, sense més dilació, us deixo amb el Xavi, que us parlarà d'aquest meravellós llibre de lideratges valents. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Imma. En primer lloc, donar-vos les gràcies al Centre de Lectura de Reus, a la Francesca, al CRP del Baix Camp, per fer possible aquesta presentació aquí a la capital del Baix Camp. Crec que és la 12a presentació que he fet arreu dels Països Catalans, però aquesta, creieu-me, que per mi és molt, molt especial perquè conflueixen moltes coses. Primer, la Imma, que és d'aquí, per tant, per mi és molt especial. També per a escoles amigues que tenim, com el Prat de la Riba o l'escola El Pare Manyanet, que és on hi van els meus fillols. També amb Còdol, també tenim un vincle i tinc un vincle molt, molt especial, i també amb la Rosa Maria Codines, inspectora del Servei Territorial de Tarragona. Per tant, venir aquí a Reus, la ciutat, no?, natal dels meus fillols, la meva germana, el meu cunyat, i acompanyat de les escoles i les persones que estimo, per tant, és un regal, i vull donar les gràcies a la Francesca perquè va ser la primera presentació que vam agendar. Crec que la primera setmana de setembre, llavors venir aquí a Reus, doncs em fa molta il·lusió. També agrair, doncs, tots els amics que m'acompanyen, perquè si una de les coses que està produint aquest llibre és fer xarxa amb líders visibles i invisibles d'arreu dels Països Catalans, i que, no?, a partir del llibre poder trobar-nos, compartir, reflexionar, debatre entorn a l'educació dels lideratges, doncs és un gran regal. També agrair, avui no estan aquí, però en alguna ocasió sí que em van acompanyant, els 10 més el pròleg 11 participants en el llibre, que d'una manera o altra he tingut l'oportunitat de conversar amb cadascun d'ells i aprendre dels seus estils de lideratge, de personalitat, els quals ajuden a mantenir viva la flama del lideratge des de cadascun dels seus àmbits, i que al llarg d'aquesta conversa, tots quatre i amb les lectures, doncs us anirem desvetllant. I finalment, també donar-vos les gràcies a tots i a totes vosaltres, perquè compartir una tarda de dimarts a les portes del Nadal amb 1000 activitats a la ciutat, doncs, i decidir venir aquí al Centre de Lectura és un regal. Per tant, moltíssimes gràcies, perquè sense lectors i lectores els llibres no tindrien sentit. Gràcies per venir, per acompanyar-me, per estimar-me i per fer-vos amb vostre el llibre. Com us deia, és la 12a, crec que és la 12a presentació
que hem fet al llarg, heu vist aquí les fotografies, des del 20 de setembre. El 20 de setembre va sortir a la venda a les llibreries del nostre país, Lideratges Valents, amb la intenció, i això tenia molt clar, que no fos ni un receptari, ni un manual, ni un decàleg del bon lideratge. I podeu preguntar-vos, i per què això? Doncs mireu, perquè jo no sóc cap teòric. He escrit aquest llibre, igual que vaig escriure Mestres d'un mestre, que també, gràcies al CRP del Baix Camp, el vam tenir l'oportunitat de presentar-lo aquí, no? Doncs els dos els he escrit des de la pràctica, des de l'experiència, des de les vivències, de trepitjar l'aula. He tingut la sort que durant 13 anys he estat al capdavant de dos equips directius, 5 anys de cap d'estudis en un centre de màxima complexitat a Barcelona i després 8 anys fins aquest setembre a l'escola Octavio Paz, també de Barcelona. I això el que m'ha ajudat, no?, és a anar adquirint aquesta experiència, aquestes vivències, per després ficar-les en ordre en format llibre. Jo estava en un moment de la meva vida que entrava en una roda de hàmster i una de les coses que crec que quan s'està al capdavant de persones i de projectes i estàs intuint que estàs entrant a la rutina, no?, alguna cosa has de fer per no entrar dins d'aquesta roda. No? I a mi llegir, escriure i llegir, doncs m'ajuda molt a posar en ordre doncs, totes aquestes idees i experiències. Per tant, ha estat un exercici d'introspecció i de reflexió i també m'ha ajudat a endreçar aquests pensaments i aquestes sensacions. Aquest llibre, que com us he explicat, l'he escrit des de l'experiència, per mi, quan, al moment de pensar, no?, de com volia, no?, recollir en paraules tota aquesta experiència, el que volia és que fos com una mena d'experiència immersiva a tres bandes. Primera, amb el lector. Des del primer moment, no?, que amb la Rosa Maria Codines, amb la Coral Regí, amb el Toni Llobet i amb el Xavi Murillo, la meva parella, que no puc venir, no?, doncs vam estar a Tarragona dissenyant, no?, perquè aquest llibre està fet en coral, no?, i dissenyant com podia ser, no?, l'índex, no?, o l'escaleta del llibre. Per tant, des del primer punt, no?, sí, quan vam estar a Tarragona... Allí vam pensar molt, eh? Vam pensar molt allí. Ja han estat present. Vam pensar, eh? Després també amb els personatges, aquests 10 que heu vist a la fotografia, més en Jordi Cuixart, i en jo mateix, no? És aquesta conversa a tres bandes que cada capítol, després us explicaré, doncs desvetlla i és alguna característica, anècdota, i és diferent. I com ho he fet això? Doncs vaig partir plantejant la pregunta. Una de les coses importants, no?, que a l'escola Octavio Paz donava molta importància a tot l'equip humà i també tot l'equip d'educadors i infants, era la pregunta. No? Vam tenir la sort d'estudiar tot el llegat d'en Jorge Wagensberg, a la Fundació del Cosmocaixa, i ell ens deia que és més important la pregunta que la resposta. No? Llavors, el nostre projecte educatiu d'escola focalitzava molt doncs, en desvetllar aquestes preguntes, aquest interès, aquesta curiositat a l'infant, i això és el que he volgut reproduir en aquest llibre. No? Formulant preguntes al llarg de cada capítol en el lector. També compartint reflexions i també fent una mena de descripció, que després veureu un petit fragment que ens llegiran els companys, on detallo molt tot l'entorn. Per mi l'entorn de l'escola, de l'aula, d'on estiguem, no?, és molt important, inspirador, no?, i també forma part d'aquest paisatge literari i també el descric. I per acabar, tot això ho he fet, no?, donant valor a la pregunta, però també jugant amb paraules. No? Potser això és defecte ja de fàbrica, de mestre, no?, el fet de com aprendre a través del joc. I quan vaig contactar cadascun d'aquests personatges i els hi vaig demanar doncs, generar aquesta conversa, perquè no és una entrevista al llibre i tampoc els hi vaig fer en format d'entrevista, sinó el que els hi vaig dir és jo vindré amb unes paraules i aquestes paraules ens provocaran aquesta conversa. I llavors, si hi ha 10 líders, és perquè la paraula lideratges té 10 lletres i a cada líder li vaig assignar una lletra i en aquesta lletra doncs, hi havia un ventall de paraules que són les que teniu en aquest díptic que us han donat a la meva filola, la Jana, a l'entrar. I a cadascú
no? Doncs de la lletra L, el Lluís Llach, doncs té una fila de paraules. L'A de parada de la I, doncs una altra, no? I és el que ens va permetre doncs entaular aquesta conversa. I podeu dir, per què has anat a escollir aquests 10 líders? Doncs perquè crec que el nostre país, des de fa molts anys, no té aquestes ganes de liderar el seu destí. I llavors vaig anar a buscar aquests 10 líders que per mi, de petit o d'ara, no, estar al capdavant de projectes educatius, m'he emmirallat, han estat referents i els he anat a buscar per la seva capacitat d'encapçalar projectes amb valors i compromís ètics, per ser resolutius, per ser valents, per tenir una bona estratègia comunicativa i sobretot, i això és el que més em va desvetllar, no? És que a mesura que anava fent les entrevistes, cadascun d'ells li donava importància a la persona, no? I això per mi era la màgia, no? de la conversa, en què cadascun, sense saber ells, no? arribaven al mateix lloc, no? Que sense un bon lideratge humà, sense lideratge humà no hi ha un bon lideratge, no? I això és el que, una miqueta, la meva hipòtesi, doncs, a l'hora que anava escrivint el llibre, doncs anava evidenciant. D'acord? Això ha estat una miqueta la introducció i ara els faig la pregunta a la Francesca, a la Rosa Maria i a la Maria, no? Què és per vosaltres lideratges valents? Mira, m'has fet pensar molt, eh? I precisament aquesta setmana, amb unes formacions que hem estat fent, hem estat reflexionant molt sobre el fet de que tendim a fer moltes coses. Sobretot els mestres ens passem el dia fent coses i treballem molt els mestres, però tenim pocs espais per pensar. Llavors, aquest llibre és com un regal pel fet de que et permet pensar molt, a més hi ha tot un treball de semàntica al darrere del que volen dir les paraules i com de vegades les emprem de manera arbitrària, i aquest llibre és molt bonic perquè posa el focus en les paraules i en el valor que porten a les persones, el que tu has dit, les persones. No només són importants els lideratges valents, i aquí en la teva introducció has dit una paraula que ha passat així com a desapercebuda, però per mi és molt important, també els lideratges invisibles. Per què eren líders? Tots te diuen al començament que ells no es consideren líders. Molts es qüestionen perquè els has anat a buscar, no? I penso que això és molt important. Què és el que fa que una persona sigui líder i quins líders tenim a la nostra vida, no? I jo penso que la diferència entre un líder i un que no ho és que hi ha gent que som usuaris de la vida i hi ha gent que davant de la vida pren decisions i fa coses. I això és el que marca el que una persona sigui líder, perquè ens desvetlla l'esperança. I les persones necessitem esperança per viure. I en aquests moments penso que més que mai. Llavors, per mi un lideratge valent és aquell que se n'adona, pren aquestes decisions, entoma el repte de fer coses i després hi ha una cosa que diu la Mònica Terribas molt bonica i és que quan ets el líder estàs sol i no et pots permetre febleses, però saps que de tu depèn tanta gent que has d'aguantar. I és molt bonica aquesta reflexió, no? Perquè diu molt de que tenim esperança. Mm-hmm. Ja està. Gràcies. Doncs ara la Rosa Maria, què és? Primer que res, moltíssimes gràcies perquè una vegada més tenim l'oportunitat, que ho ha dit, n'ha fet 12, jo totes 12 no les he seguit. 11 potser sí. Però 11 potser sí. I ha estat un regal poder participar als diferents llocs. Hi ha aquí algú que ha repetit, perquè el Benet, hi ha el pare i la mare que repeteix, la Jana, la germana, hi ha un munt de gent que ha repetit aquestes presentacions. Per tant, ja mos hauran sentit. Molt contenta de ser-hi i també molt agraïda de que tots vostès, tots vosaltres, una gran quantitat d'amics i amigues hagueu volgut compartir aquesta estona amb aquest tema. Jo el trobo un tema fascinant, el trobo preciós, perquè per a mi liderar és posar el talent al servei de. És a dir, aquest talent que pot tenir una persona, no? El posa al servei dels altres i li posa compartint, li posa anant al davant. Li posa repartint també la responsabilitat, també. Li posa d'una manera decidida, li posa sense por. Per tant, un lideratge
és algú que va davant, certament, va davant, però sap que té molta gent al costat, perquè si no, una persona sola no pot fer res. Per tant, és aquest talent humà que tots tenim, que el tenim i que l'hem de treure, posar-lo al servei de. Mireu, el Javi, quan parle de, quan parlàvem de lideratge i érem en aquesta taula que debatíem, jo li deia, vols dir que és lideratge? O és referents el que necessitem? Jo li deia això. Perquè jo penso, no sé vosaltres què opinareu d'això, què en pensareu, però avui els nostres mestres que tenim a les escoles han de ser referents pels alumnes. Han de ser referents. I bé, i llavors quan parlàvem així, te'n recordes, Javi, que ho vaig posar això i ho vam qüestionar una miqueta? I ho vam posar perquè també un referent també és de bé líder, d'acord? Perquè aquell referent en el qual t'emmiralles, en el qual te'l mires, en el qual t'ajuda a tirar endavant, doncs això és molt potent i això és el que necessitem tots. I jo ara aquí, que hi soc i tinc aquesta oportunitat, per mi, la Maria Atzeries, que la conec, Maria, present, i tu ho saps, Maria, això, que jo et conec... Des de fa a la vida. A la vida. I la Maria va començar a construir això que avui és Còdol. Començava a construir. I aquí hi ha una amiga comuna, que la podem dir, la diem, la nostra líder, que està allí, que es diu Maria Teresa Piqué Viernes, que va dir, anem a treballar junts i anem a tirar... Sí o no, Maria? No, mira com s'amaga. Sí, no, no et pots amagar perquè és la veritat. I vam començar, que sí, Maria, tant, aquest projecte fent les bruixes d'Altafulla i tant. Tu liderant. I els bandolers. I què feia la Maria amb el grup Còdol? Sabeu què feia? Liderava. Liderava un projecte educatiu. Sí, sí, liderava un projecte educatiu, que encara té vida avui i encara és líder avui. Per tant, aquest és un exemple, no? I que això et permet veure. Tu que estàs i mires, tu estàs mirant, no? I veus aquella persona que va liderant un projecte i que el segueix. O bé hi ha el lideratge del humà, no? Que són directors i directores dels nostres centres. Tu has estat un líder en el teu centre, de l'Octavio Paz, que mitja Catalunya hi ha anat. Mitja Catalunya o més, potser, de, no sé, ja no sé d'on. Clar, aquest també ha estat un lloc de lideratge que s'ha escampat arreu i dins de la seva escola. Per tant, per mi posar aquest servei, aquest talent al servei, això per mi és importantíssim, i després l'adjectiu que jo li vaig dir, quina sort que has triat aquest adjectiu, perquè no es pot haver un lideratge covard, és que per força ha de ser valent, per tant, lideratge valent, que és el que avui jo penso que la nostra societat reclama i reclama però urgentment, és a dir, lideratges amb llocs claus, no només amb un, amb molts, i que esdevinguin referents, que ajudin a que la canalla que ens pugi, el jovent que pugi, tingui aquests miralls i aquests referents. Per tant, per mi és això, és aquesta pregunta que és lideratges valents, per mi és això, i em podria extendre més perquè aquí en aquesta sala hi ha gent que és líder valenta, però si les he de dir totes, no acabaré, d'acord? Gràcies. Molt bé, gràcies. I Maria? Doncs mireu, jo pensant-hi, pensava que aquest llibre és com una celebració, és com un motiu d'esperança, perquè una mica traspua aquesta mirada des de l'educació, des d'un educador, des d'un mestre, i que posa en valor aquest dia a dia, aquest cabal immens d'intel·ligència, d'energia, de vida i d'amor que posen les nostres mestres, els nostres educadors i educadores. Doncs això, aquest llibre... parla dels lideratges i parla, a mi m'agrada molt el fet que em parla des del verb, des de l'acció. La capacitat de somiar, la capacitat de pensar en un futur diferent i tenir el coratge de posar-se endavant i fer-ho, no?
Per tant, impulsar aquests canvis col·lectius, sovint disruptius, desafiants. Parlar de lideratges, ens dius, és parlar de canvis continus, de canvis constants. A llibres s'hi relaten biografies intenses, gent molt interessant, gent que ha fet moltes coses, referents, autèntics. Però a mi m'agrada molt aquesta mirada, aquest sedàs de la mirada d'un educador. Em sembla magnífic, no? Perquè les persones que ens dediquem a aquesta eina de construcció massiva, que és l'educació, cal que ens n'empoderem, que en parlem amb orgull i que donem el nostre referent, perquè és des de l'educació i la cultura que es canvien els xips culturals, que es canvien els relats, les maneres de pensar, que s'ajuda a crear persones sàvies, persones capaces d'això, no? De moure's, de projectar futurs millors. No? Per tant, deixar la queixa enrere, parlar des de l'orgull d'aquesta feina magnífica que és la feina de l'educació. A mi sempre m'ha acompanyat una metàfora i penso que és interessant. No? Aquella persona, no sé si l'heu sentit alguna vegada, aquella persona que es troba caminant i de sobte veu uns picapedrers que estan treballant. Li pregunta el primer i li diu, tu què fas? Diu, jo, mira aquí, pico pedra, obvi. El segon li diu, jo doncs guanyo la vida, guanyo el pa, mira, treballo, faig l'horari. Molt bé. I el tercer li pregunta, i tu què fas? Jo construeixo catedrals. Així que per mi els lideratges valents és una obra plena d'humanitat. Humanitat m'agrada molt recordar que l'origen etimològic és la paraula humus, el fèrtil humus, i que també té la mateixa arrel que humilitat. Per tant, una obra plena d'humanitat, d'un tenaç, persistent, alegre i brillant constructor de catedrals. Moltes gràcies a totes tres per les vostres aportacions. Com podeu veure, les he escollit valentes i bons líders i amigues, no? Perquè han fet una bona lectura del llibre, gràcies. I ara la presentació amb la Francesca la vam preparar a partir de quatre grans blocs. Anirem, no? Primer parlant de lideratges, després parlarem de valents, parlarem dels entorns i acabarem vinculant el lideratge al llibre amb l'educació. Quan heu entrat, la Jana us ha repartit uns díptics on hi ha totes les paraules que us deia al començament, no? que ens van servir, no? per conversar amb cadascun dels personatges, però a l'interior hi ha la paraula valents, sí? en format acròstic. Jo us he dit que al llibre juguem amb les paraules, juguem amb els acròstics. En la introducció del llibre hi ha l'acròstic de la paraula lideratges. I el que us convidem tots quatre i amb els lectors al llarg d'aquesta conversa, doncs aneu fent el vostre acròstic amb la paraula valents i al final qui vulgui doncs el podrà compartir. Ara la Marta Farnós, mestra de l'Escola Pare i Manyanet de Quirreus, l'escola de la Jana, no, i el Pol, i que va ser profe de la Jana, doncs ens farà la primera lectura sobre els lideratges. Bueno, jo, en primer lloc... Sí, està vermell. Sí? Val. Bueno, a mi m'agradaria donar-te les gràcies, perquè, com tu dius, jo fa 12 anys que sóc profe del Pare Manyanet d'Educació Infantil, i bueno, la meva primera tutoria vaig tenir a la Jana, a la teva fillola, no? I com veureu, pues, fins aquí, no? És a dir, igual que hi ha mestres i mestres, hi ha famílies i famílies, i amb la família de la Jana pues, he continuat tenint una bona relació i fins i tot he tingut el seu germà petit, el Pol, també, 2 anys. No? I bueno, la veritat és que em va fer... Bueno, primer estava com a molt nerviosa, no? Estem acostumats a parlar en públic, però normalment el nostre públic són nens petits, no? I la veritat és que estic contenta de que m'hagis escollit com perquè llegeixi una part del teu llibre. I la veritat és que la part que m'ha tocat del lideratge em sento força identificada. Jo us llegiré una part del llibre que parla sobre lideratge i comença dient: una líder és aquella persona a qui seguir, en qui emmirallar-se, un model professional, ètic i també personal, tot i ser alhora una més l'engranatge. És aquella que influencia, que sap activar quan cal i tirar de fre quan és necessari. És qui inspira subtilment,
qui genera condicions perquè passin coses i fa que l'equip hi cregui i les porti a terme. Ser líder és un art, com aquella destresa de la cuinera a l'hora d'aconseguir el punt de sal del menjar, per exemple, o com qui crea un plat aprofitant ingredients que altres no troben com connectar. En moltes ocasions atribuïm al lideratge una connotació negativa, de superioritat jeràrquica. Ara bé, ser o fer de líder no és un mèrit ni una posició privilegiada. Ho entenc com una oportunitat de posar i mantenir en funcionament engranatges de persones i recursos, potenciant la formació d'equips per tal que assumeixin responsabilitats i així treballar plegades per uns objectius compartits. És una oportunitat per créixer com a persones, líders i equips. Gràcies, Marta. Gràcies a tu. Parlem de lideratges, parlem d'equips, aquests equips que fan possibles aquests projectes col·lectius. Una peça clau d'aquests engranatges és la persona que els lidera, és la cara més visible, és aquell o aquella qui comunica, qui assumeix responsabilitats en primera persona i alhora és qui té cura de tot l'equip i que formula aquells reptes per anar més enllà. I li faig una pregunta a la Francesca. Per què creus que la societat necessita persones que prenguin partit, que la sacsegin, que és un adjectiu que relaciono molt, no?, amb el lideratge, el sacsejar, aquestes maneres de fer, no?, aquestes rutines a vegades, liderant aquestes iniciatives educatives, culturals, socials i artístiques? Bé, les necessitem perquè tu has avançat abans que realment estem en un context complex, sortim d'unes vivències molt dures a les que pensàvem que no ens hauríem d'enfrontar mai, ens estem reconstruint i, tal com deien, les paraules ens construeixen. El discurs que nosaltres fem de la nostra realitat, la memòria és semàntica i es construeix a partir de la nostra narració. I hem entrat tots plegats com en uns mantres de fracàs, de contextos complicats, no parlem ja de PISA, els mestres, innombrable, i penso que fa falta gent que sigui líder, el que us deia abans, que sigui capaç de, davant d'aquest context, prendre decisions i començar a fer coses. Aquest matí hem compartit una formació en el servei educatiu i el psicòleg, amb el que jo me vaig enfadar al principi una mica, perquè va dir, és que ens passen coses dolentes. I sí, té raó, al final ens hem posat d'acord que és veritat, a tots ens passa el mateix, però algú ha de trencar aquesta dinàmica i ha de dir que podem mirar-ho des d'una perspectiva diferent. I a més ha de tenir la generositat, perquè de vegades una altra cosa que comparteixen totes les persones que tu has triat és la humilitat, d'acord? I tots comparteixen el discurs que de vegades quan algú vol destacar i pensa diferent dels altres, ho fa creient-se per sobre. I no, el lideratge de veritat és quan tu tens prou humilitat com per rodejar-te de gent que en sap més que tu, que té més talents que tu, però que poden contribuir a aquella causa en la que tu creus. I jo penso que és un moment important perquè siguem tots generosos, que ens envoltem de gent que en sàpigui més que en altres, que comencem a sumar els talents i comencem a transformar la societat que tenim, perquè la societat igual no la podem transformar, però sí ens podem transformar nosaltres i el que fem amb el que tenim. Per això penso que és molt important. I, evidentment, des del món educatiu mirem de posar els centres de recursos, que ara som companys, que estàs a Cornellà, els centres de recursos poden fer molta cosa, però la política pot fer molta cosa, l'art ens ajuda molt a canviar de mirada, a fer aquella mirada polièdrica de mirar el món des d'una altra banda. Penso que hem d'aprendre a sumar els nostres talents per transformar la societat que tenim. Molt bé, moltes gràcies. I anem pel segon bloc, que és el de valents. En David, el director de l'Escola Prat de la Riba d'aquí Reus, ens llegirà els fragments vinculats amb la valentia. Ell que és valent. Sí, ell és molt valent. Ell que és molt valent. No, al contrari. De fet, el fragment que m'ha tocat parla de vulnerabilitats i penso, ostres, que és veritat. Abans de llegir, donar-te les gràcies per pensar en l'Escola Prat de la Riba, per estar avui aquí. Donar-vos les gràcies doncs, a tots vosaltres per un dia així tan nadalenc. També dedicaré el vostre temps a venir aquí, no?, a la presentació d'un llibre sobre educació. I especialment donar les gràcies a les meves companyes del Prat de la Riba, l'Àngels inclosa, que són incansables i que més que treballar doncs militen a l'escola perquè el nostre és militar. En fi, he vingut a llegir i us llegiré un fragment
un paràgraf del llibre del Jordi Cuixart que diu: "I és que en aquest recull d'entrevistes hi trobareu, com el seu autor indica, una infinitat d'exemples de lideratges valents, homes i dones que admiro molt i que formen part dels nostres referents socials per mèrits propis, persones que ens ajuden a ser tots plegats una mica millors i que bàsicament vol dir més generosos i més empàtics." Hi ha un altre fragment del propi Xavi que diu: "Totes les persones amb qui he tingut el privilegi de conversar impulsen lideratges valents, perquè la valentia és mostrar-se humans, vulnerables, sense amagar les febleses, i fer dels errors propis i dels aliens oportunitats d'aprenentatge i de millora individuals i col·lectives, i així vèncer la por i arriscar." I per últim, un fragment del Lluís Llach que diu: "La creació artística és una eina de molt abast per als lideratges desafiants, disruptius i valents. L'art de fer cançons, de fer música, és una de les eines més potents i socialment més preuades, i pot competir amb l'educació a l'hora de configurar els sistemes de valors d'una societat, ni que sigui per la seva capacitat d'influència sobre els infants, adolescents i joves, que tenen els diferents estils musicals de referència." Moltes gràcies, David. Una líder valenta és aquella persona que pren decisions constantment, cada dia, cada hora, de vegades sense aquell temps de reflexió que abans la Francesca ens comentava, prèvia, no? I que voldria sovint que allò urgent no dificultés allò important. I li pregunto a la Rosa Maria com respon, no?, aquesta líder valenta als reptes del dia a dia, aquesta immediatesa, aquesta exigència que sovint, no?, tenim a les aules, a les escoles, a la societat. Jo penso que el primer que res, amb molta alegria. L'alegria no es pot treure mai. Per tant, davant d'un repte, davant d'una situació, l'alegria ha de formar part d'aquesta resposta. I després, jo crec que s'ha de fer amb decisió. És a dir, s'ha de ser decidit, s'ha de ser amb convicció, has de tenir convicció, força i, molt important, crec, sabent allò que tu vols, sabent allò que vols anar a buscar, sabent l'objectiu on vols arribar. Sigui la líder valenta o sigui el líder valent, és igual, tothom passa pel mateix camí. I el lideratge a la família hi existeix, el lideratge entre els amics també hi és. És a dir, el lideratge està tot arreu. I el líder valent, el líder que s'ho proposa o la líder, doncs ha de ser prou intel·ligent, ho deia abans, per posar aquest talent que té a aquest servei. I sempre seguir, sempre seguir, i sempre pensar que una persona sola no fa res i que ha de ser compartit. I després, has dit una paraula, l'heu dit, la tornem a dir i es diu: ple d'humanitat. Sembla estrany, no? Que som humans i constantment hem de dir: és que aquesta persona és maca, és que és molt humana, molt humana. Carai, això hauria d'anar intrínsec, perquè va intrínsec a l'ésser humà. És a dir, l'ésser humà és humà, per tant, però ho hem de recalcar. Per tant, aquest lideratge també ha d'anar ple d'aquesta humanitat, sempre i en tot moment. I allí, al lloc on ocupis, on siguis, on vulgui que siguis. Per tant, com respon? Doncs respon amb tot això. Hi ha una... Vaig escoltar un dia, i t'ho vaig apuntar, si te'n recordes, que vaig sentir i em va agradar molt. Van apuntar, fixeu-vos, un lideratge que diu lideratge d'intermediació. Un lideratge d'intermediació. Vaig prestar molta atenció perquè és veritat. És a dir, avui hi ha uns adjectius que els necessitem molt i l'escola els necessita molt, que és coordinar, que és generar aprenentatge, molt aprenentatge, que és treballar amb equip i coordinar aquest equip. Tot això, hi ha una paraula que és aquesta que van nomenar, que és intermediació. I és veritat, vaig estar pensant, hi ha persones que saben fer això, saben actuar
intermediant, mediant, i en un moment d'una complicació brutal que som, que és complicat a matar, que ho apuntava, no? Tenim complicacions complexes, complicacions complexes, ho dic amb esme, ho dic de veritat, doncs la figura que medie, la figura que ajude, que fa aquest lideratge d'intermediació, és una figura molt clau. I jo hi crec, i t'ho vaig apuntar, te'n recordes? Apuntem-nos aquest lideratge. I bé, reitero, els lideratges han de ser valents, on vulgui que siguin, sempre, perquè cal anar davant i cal lluitar per aconseguir l'objectiu que ens proposem. Res més. Gràcies. Parlem de lideratges, parlem de valents, i ara la Imma, la cap d'estudis de l'Escola Santana, també escola amiga de Castellvell del Camp, doncs ens llegirà fragments descriptius d'aquestes entrevistes que converses que hem anat fent. Molt bé. El vaixell astral d'Open Arms, tot i estar atracat al port, és una mena de balancí amb un vaivé compassat amb les minces onades que fan que es bellugui, entre l'olor i el cruixit de la fusta de l'estança que ens acull. Has estat mai al restaurant Semproniana de la Deparellada? Si no ho has fet, dona't aquest plaer. És com entrar en una bombolla de disseny especial i culinari, on reps, a més, una atenció personalitzada. Res no et deixa indiferent. És un restaurant peculiar, amb mil i un detalls que singularitzen cadascun dels plats que pots trobar a la carta. És com un museu que estimula gairebé tots els sentits. Art a la cuina, art al plat, la cuina com a expressió vital. Una funció doble diària, com el teatre, amb una posada en escena plena de creativitat i patrimoni on res s'improvisa. Un escenari on es barreja ciència, història, llenguatge, matemàtiques, biologia, física i química i art en proporcions diverses. I també filosofia, economia i literatura. Una amanida tèbia d'uns eixos bàsics dels quals el lideratge ha de prendre consciència. No sé si has estat fa poc a la llibreria Ona de la Iolanda Bataller. Si no ho has fet, et recomano que hi passis. Només entrar percebo un canvi d'energia i de personalitat a l'espai. En travessar la porta automàtica de vidre, al costat d'una immensa pantalla, em dona la benvinguda un gran pom de flors naturals que desprenen un perfum peculiar. Com te'ls puc descriure? Tanca els ulls, imagina la barreja de les 10 roses vermelles, els 5 lliris blancs i la mitja dotzena de clavells rosa que veig des de la llunyania, entre les taules que exposen els llibres a la venda, on també hi ha petits poms de flors amb gerros de vidre. L'Arnau, el llibreter, m'acompanya a l'espai de la boqueria. En el recorregut, des del taulell fins a la sala, em recorda un petit teatre shakespearià. M'hi trobo sofàs, escultures, quadres penjats i plantes naturals. En Pol em fa un tour per les quatre plantes de l'edifici de la Cubana. La seva amabilitat i afecte, juntament amb les sensacions que em desperten els colors i les purpurines d'aquell entorn de creativitat, inspiració, desinhibició i aire fresc, fan que visqui aquesta visita com una explosió d'eufòria. Ja m'hi veig. En cada racó, com en l'entrada, hi trobo detalls d'algunes de les comèdies que reconec i no em deixen indiferent. La Mare de Déu de Tresines S.A. i Cegada d'Amor, o el teatret d'una nit d'òpera, per exemple. Hi ha situacions en què l'entorn, la Imma ho ha llegit perfectament, i el context hi prenen molta rellevància. Una evidència clara és la ciutat de Reus i el Baix Camp. El modernisme, el seu paisatge, la gastronomia d'essència mediterrània, patrimoni cultural i festiu. En aquest sentit, en les converses que he mantingut amb els diferents personatges, el context emocional, físic i geogràfic hi ha jugat un paper molt important en el seu desenvolupament. Com heu pogut comprovar, en la lectura d'aquests fragments, els he descrit gairebé com un personatge més, i així he intentat venir fer lector amb mi. Parlant de Reus, parlant de modernisme, parlant de Baix Camp, li faig la pregunta a la Maria: com es transmet aquest
des del lideratge, no? Aquesta passió per allò que un estima i que tu, Codo, l'Albert, tots en sou una evidència clara aquí al territori. Doncs mira, nosaltres pensem que l'amor al planeta, a la comunitat, als altres, cap a nosaltres mateixes també, no es crea des de res, no es crea des de zero. Això que algú diu, som ciutadans del món, no es pot ser ciutadà del món sense ser ciutadà d'algun lloc. I això és molt important, perquè és aquest entorn, aquesta història col·lectiva que ens ha fet com són, i en definitiva és això el que som, no? aquesta confluència de tots aquests factors. I estimar i divulgar i treballar en el patrimoni, en el nostre entorn, en el nostre paisatge, no des del xovinisme, estem fascinats, però som a Reus, clar, que no hi podem fer més també, a veure, som a Reus, a veure, això també s'ha de tenir en compte, però no deixar-nos portar, sí per la fascinació d'aquests espais, de què es va fer en aquesta ciutat fa 100 anys, del que van ser capaços de fer l'Institut Pere Mata, el doctor Frías, que va fer baixar el 50% la mortalitat infantil d'aquesta ciutat. Explicar tot això és que és una meravella, mateix entre la lectura, com després d'horaris exhausts a les fàbriques, els obrers venien aquí i encara doncs, tenien aquell temps del plaer d'aprendre la gramàtica, la llengua, han passat coses meravelloses. Per tant, des d'aquesta fascinació, des de donar a conèixer això, que en definitiva és el que som. Però no ho deia des d'aquesta excessiva complaença, també sent molt conscient del sentit crític, de què passa també al nostre entorn, quines ferides tenim al nostre territori, que n'hi ha i tant que sí, no? I quines mancances i tot allò que s'ha de regenerar, tot allò que s'ha de repensar, ser crítiques, no? Davant d'aquests elements i posar-los també en valor, posar-los damunt de la taula, no? És per això també que fa 29 anys vam començar a Còdol treballant el que n'hem dit territori viu, perquè precisament el que volem és que aquestes pedres, aquest entorn, aquest nostre patrimoni, no? ens traspassi la vida que hi ha al darrere, el batec, és el que volem sentir, no? Aquesta vida del darrere que és el que ens pot aportar. I dèiem això, el territori viu. I ara aquests últims anys, molt des d'aquesta perspectiva d'una educació transformadora i de veure què ens ha de portar, doncs estem amb aquesta reflexió d'aquesta cosa evident, no? Que tothom sabem, no? De que no estem en una època de canvi, sinó que estem en un canvi d'època, no? Realment, i que s'acumulen les crisis i que realment és un temps apassionant, però també duríssim, no? D'aquestes crisis ecològiques, aquesta crisi climàtica, etc. No? I per tant ens cal treballar cap a la consciència, cap a aquesta capgirament de la relació amb el planeta, amb la comunitat i amb nosaltres mateixes, no? I això des del nostre territori. És per això que estem molt enfocats i ara estem treballant amb el que aviat, això és primícia, però aviat serà un obrador de consciència ecosocial, un centre aquí a Reus, bé, això ja en parlarem, però que va per aquí, no? Com anar treballant aquesta consciència des d'aquesta mirada crítica. I com ho fem, deies? Doncs mira, ho fem d'aquella manera que totes les educadores sabem. Des del cap, dèiem, no? Des del cor, les mans i l'ànima. El cap, per què? Perquè es tracta de buscar el rigor, de conèixer els fets, de conèixer la història, de conèixer aquest entorn, no? Que volem transmetre, les dificultats, etc. Des de ser conscient dels continguts, conèixer-los, aprofundir. Des del cor, perquè tot allò que, ja ho sabem les educadores de sempre, tot allò que passa pel cor, ara la neurociència també ens ho confirma, no? Tot allò que passa pel cor té un impacte en el record, en l'aprenentatge. El cor, el cap, les mans, perquè és el centre de l'activitat, no? El centre de l'experiència de l'alumne, de la persona aprenent, que posem al centre i que posem aquest principi d'activitat. I finalment l'ànima, perquè és tot allò que ens traspassa, que va més enllà d'aquest materialisme, d'aquesta cosa material, que ens fa ser un amb l'entorn i que ens fa conèixer també altres coses. D'aquí la importància, això que deia Cesc, no? de les arts, dels silencis, de cada vegada més treballar amb aquests intangibles també, no? Com a elements de primer ordre en l'educació. No? I per mostrar-vos un exemple, ara li volia fer un regal. Perquè resulta que amb aquestes coses que treballem i treballant amb el patrimoni d'aquí, això, passen coses molt boniques. I quan tu mires des d'aquesta perspectiva, ara us n'explicaré una i et faré un regal, una cançó. Resulta que aquesta cançó va néixer
a l'Institut Pere Mata. Sabeu que hi fem una visita teatralitzada, que ens ho passem molt bé fent-la, i preparant el personatge masculí hi ha la majordoma, l'Angeleta, i quan buscàvem el personatge masculí, doncs, bueno, vam buscar el Fito Luri en aquell moment, que en Torresenc, doncs, era el que havia de fer el personatge masculí. I buscant i recercant, ens va semblar que aquest personatge d'un majordoma era molt bo per l'Institut Pere Mata, i aleshores doncs, vam saber que hi havia un Sebastià Torroja, un personatge. Vam començar a fer recerca, vam començar a veure com és, tal, no sé què, com t'has de caracteritzar, i vam trobar que era una persona extraordinària, una persona que sabíem que era lletraferí i tal, però quan vam començar a rascar, resulta que havia estat redactor de les bases de la Unió Catalanista Reus, company de l'Eduard Toda amb aquesta redacció, que havia estat això, escriptor, que havia treballat aquesta lectura escrivint molts textos, periodista, etc. Vaja, una persona fantàstica. I que tota la vida havia escrit poesia i que les havia anat guardant. I que l'any 37, l'any que va morir, doncs li van fer un recull de tota aquesta obra i la impremta Torrell li va fer un llibre que es deia Collita Migrada. Vam anar a buscar aquest llibre, no el trobàvem, vam anar a buscar, buscar. Finalment vam trobar un col·leccionista que tenia aquell llibre, ens el vam buscar. Ai, mira, Fito, mira que tinc aquell llibre meravellós que és del teu personatge. I quina passada de poder saber de primera mà. El Fito el va llegir i l'endemà amb ell em diu: Maria, he fet una cançó amb un poema. Mare meva, no em diguis. Així que d'aquella recerca, d'aquella cerca, d'aquella vida que hi ha al darrere dels personatges, d'aquell amor per aquesta cosa que hem de transmetre, va néixer una cançó que es diu Del cor a la boca, que ara escoltareu, i us he posat unes imatges d'allà on va néixer aquesta cançó, que és l'Institut Pere Mata. I així és un regal. Què us sembla? Sí? Moltes. La Maria sempre és una caixa sorpresa. Sí. Moltes gràcies. Clar. Bueno, això és feina. Això és que aquests tres líders estan ben buscats, eh? No són qualsevols. És que hi ha coses que surten sol. Ara. Si miro dintre el bosc milers de fulles, si miro dintre el mar milers d'arenes, si miro cap al riu milers de gotes, si miro cap al cel milers d'estrelles. Si miro cor endins on incrustades es troben ta bondat i ta bellesa, amb tendresa i amor ha d'enviar-te els besos a milers, la boca meva. Els besos a milers, la boca meva. Els besos a milers, la boca meva. I ara acabarem, no, hem fet lideratges valents, fragments descriptius, i acabarem vinculant tot això que hem parlat amb l'educació. I en David ens tornarà a llegir diferents fragments del llibre que parlen sobre l'educació. Lideratges valents és un llibre que vol fer visibles connexions. En Jordi Cuixart connecta molt bé amb la idea de l'obra, que darrere d'un bon líder sempre hi ha un mestre que comparteix el seu saber i el seu pensament crític, quan el pròleg afirma que els propers dirigents del planeta, de les seves empreses i institucions i els seus sindicats, ONGs i un etcètera infinit, avui s'estan formant gràcies als lideratges de milers, milions de persones al món que els dediquen el millor de les seves vides compartint el seu coneixement a les aules. I aquest és un dels fets que em permet reconciliar-me amb la humanitat. I alhora, afegeixo,
Els lideratges de referència en tots els àmbits també han de ser un model per actualitzar i injectar aire fresc als lideratges educatius. Moltes gràcies, David. En el llibre, com ha dit el David i hem anat parlant, he anat a cercar aquests personatges en tots els àmbits. Com podeu veure, cap està vinculat directament a l'educació, sinó que hi ha líders d'àmbit cultural, de l'àmbit científic, de l'esportiu professional, però que alhora puguin ser referents i inspiradors en aquests líders educatius com podem ser nosaltres. Faig la pregunta a les tres grans líders del nostre territori que tenim avui aquí, a la Francesca, a la Rosa Maria i a la Maria. Quines connexions d'altres àmbits heu trobat en el llibre amb el lideratge educatiu? Quines altres connexions no, heu trobat? A veure, jo cadascun dels personatges que surten aquí me vaig entretenir a buscar característiques que els definia o que ells en parlaven, que deien, no?, d'ells mateixos o que a la conversa, i amb aquestes característiques d'aquests personatges jo anava traspuant la meva idea i ho portava cap a educació, no? I pensava, fixa't, per exemple, el Lluís Llach, no? Una de les paraules, una de les característiques que surten allà és llibertat i lluita. Doncs clar, jo vaig pensar, llibertat i lluita, això va cap a l'escola també, cap als nostres mestres, cap als nostres alumnes. És a dir, què és l'escola si no un espai de llibertat per pensar i per anar més enllà, no? I de la lluita diària que tenim, ben entesa, esclar, lluita ben entesa, per tirar endavant l'aprenentatge del dia a dia, no? L'Ada Parellada, que és una de les persones que també surt, doncs hi ha dues paraules que les vaig trobar molt bones, que se'n van també cap a l'escola, que ella les fa servir, que és imaginar i inclusió. Ella imagina els seus plats, imagina com serà aquell menjar que farà, no? I també com inclou dins de cadascun dels plats diferents elements. Ostres, no em negareu que aquestes dues paraules a l'escola no li va de meravella, eh? És a dir, imaginar i incloure. A l'Òscar Camps, aquest home que se'n va a rescatar pels mars i per tot arreu i amb la seva barcassa que hi vau pujar, no? Que va ser espectacular. Que tant ens ho hauràs de dir, això. Doncs hi ha unes paraules que és drets, els drets, no? Els drets de les persones. La decisió, un home que decideix, diu, ho faig, jo ho faré. Desafia, ho faré. La barca s'estarà allà al mar i no, però ho faré. I desafiant, doncs i tant. L'escola, els nostres infants tenen drets, la nostra escola ha de treballar amb decisió, només faltaria, i també som desafiadors, perquè vivim el moment que vivim, però l'escola va més enllà, per tant també ha de ser capaç de fer aquest desafiament. El Jordi Milán, que vaig tenir l'honor de conèixer-lo, que vam fer a la llibreria Ona, que em va captivar, és un home que em va captivar, em va deixar, de veritat, un home creatiu, un home content, un home alegre, el de la cubana. Jo li vaig dir, pots estar content perquè ja no ets, la cubana és nostra, li vaig dir. És que és nostra la cubana, ja t'ho dic. Doncs les paraules emoció, la paraula que us deia al començament, que és important, l'alegria, aquesta és importantíssima. I ell la tenia, te'n recordes que mos va fer riure? Va dir, mireu, a la vida una mica de bogeria i una mica de cervell ben posat, però la bogeria la necessitem. L'alegria, alegria de viure. I l'èxit, això és l'escola també. Alegria a l'escola és intrínseca. Els nens, les nenes, els nostres alumnes, és que és l'alegria. És que si no la tenen ja podem plegar, pleguem. El Bonaventura Clotet, que no vaig poder compartir amb ell, però que em va constar que va ser espectacular doncs aquella taula que vau fer amb ell, però que hem tingut l'ocasió de veure'l. Un home amb el rigor, és a dir, ell allí quan parla, parla de rigor, parla de responsabilitat, parla de recursos, parla de risc,
i parla de resiliència. Fixeu-vos, penseu aquestes paraules amb el Bonaventura Clotet, que les diu, que són per ell com a investigador, com el que és, com el que fa, però és que l'escola, la nostra escola, ha de ser rigor, ha de ser rigor, ha de ser responsabilitat, ha de ser recursos, evident, humans, materials, recursos. Sí, tenim risc, clar, ho sabem, on hi ha la persona i el risc, i hem de ser resilients per encarar tot el que ens ve. Hem de ser molt resilients, el professorat, els docents, hem de tenir aquesta característica, que és la resiliència, i l'anem tenint, l'anem tenint. La Mònica Terribas, una altra que surt, que puc dir no tot? Sí, sí. O hi ha algú? No, perquè jo ho havia pensat, però si algú li prenc alguna idea. La Mònica Terribas ha fet servir unes paraules que fixeu-vos, autocontrol. La veieu a la Mònica Terribas entrevistant? La veieu, no? Com s'autocontrola també, perquè a vegades li sortiria, no? Li sortiria. Doncs bé, jo ja he pensat amb l'escola també, autocontrol, autoavaluació, autonomia, sí, sí, l'escola, que sí? És veritat, autonomia, autocontrol, i va. L'Eduard Batllori, qui no el coneix, quina paraula diríeu de l'Eduard Batllori que fa servir i que ha fet servir? Transformació, amb contínua transformació, treball en xarxa. Una altra paraula que fa servir, tothom, tothom. És a dir, que hi cap tothom, a l'escola hi cap tothom. La Iolanda Bataller, va ser un goig també conèixer la Iolanda Bataller, la llibreria Ona, una dona que irradia alegria però per tot arreu, encantadora, lluitadora. Quines paraules fa servir ella? Generositat, gaudi, gestió, gènere, les he escollit. N'hi ha més a dins del llibre que en fa anar, però aquestes m'hi van molt bé cap a l'escola, perquè l'escola és això, és un acte de generositat. Continu, eh? Que sí? Va d'aquí cap allà i cap allà cap aquí. Per tant, és generositat, és gestió, gestió continuada. El Xavi Hernández, aquest del Barça, que no se n'acaba de sortir. No se n'acaba de sortir, eh? Oi? Ara si l'haguessis d'entrevistar... Ah, si l'haguessis d'entrevistar ara... Però què li diries ara? Oi? Ja m'ha mirat en positiu. Però el Xavi Hernández fa servir equip, equip, empatia, errors, empenta. Ho relacioneu amb l'escola, tot això? Ho veieu claríssim, eh que sí? Equip és la clau. El que dèiem al començament, una persona sola no fa res. Equip. I per últim, la gran Carla Simón, la de l'Os d'Or, que també la va entrevistar i surt. Silenci, sentiments, sensibilitat, somnis, tot això també és l'escola. També hi ha moments de silenci a l'escola. També hi ha la sensibilitat a flor de pell, cada moment. Veieu? Tot aquest vocabulari, la pregunta que em feies la pregunta, deies, què em deies? Quins lideratges d'altres àmbits? Els veus a l'escola. Tant tota aquesta gent que està en el llibre, que són aquests líders, que són aquests referents, quan parlen, utilitzen aquestes paraules. Aquestes paraules les agafem, les portem a l'escola i són allà, i ens són útils, i ens van bé. Per tant, és un encert això, Xavi? Per aquestes paraules les hauríem de penjar allà a les entrades de les escoles. És un oïma. A què les penjaràs? Les penjaràs. Les has apuntat, eh? A Castellvell, no, Imma? Castellvell, eh? Posa-les allà, eh? Arrenglerades allà. Ai, com vinguin inspectores, el nostre. Però no dieu, no dieu. Són boniques, aquestes paraules, per l'escola o no. És veritat, eh? I musicaven totes. Bé, res més, una riquesa i un goig i un plaer poder-lo llegir i fer també aquest trasllat, no? Tot això. Res més. Molt bé. La Maria... Qui? Maria? Sí, sí. Jo, saps què penso, Javi? Que en realitat tots són educadors. Tots són bons... Tots són educadors. Si entenem l'educació
des d'aquesta perspectiva com més àmplia, no? De, amb la seva etimologia d'eduquera i educara, no? De tenir cura i de guiar. Aquesta és l'etimologia clàssica, no? Però també si afegim aquest treball pel bé comú i entenem l'educació més enllà de... Ai, soc jo, no? Que faig un soroll. Més enllà de l'àmbit de l'escola, fins i tot, no? Del lleure també, de les xarxes, d'això, de tota la gent, la comunitat, no? Que educa, i també més enllà d'un temps concret, el temps de la infantesa, i pensem que aprendre i que educar-nos és el que fem des de que neixem fins que morim, vista l'educació des d'aquesta manera, que ens agrada molt contemplar-la d'aquesta manera, doncs ens sembla que tots som educadors i educadores des del seu àmbit. I aleshores aquí, jo per no allargar-me molt, ho llegiré, però sí que doncs, la perseverança, el coratge, la valentia del Jordi Cuixart, la capacitat de les arts per transformar des de la sensibilitat, la bellesa i l'emoció, en el cas molt clarament de Lluís Llach i la Carla Simón, el treball amb les mans i el talent i recollir tot un llegat que t'arriba, no? Aquesta és la que a mi m'ha quedat molt de l'Ada Parellada. De l'Òscar Camps, la defensa ultrança de la radical humanitat dels humans, no? Que deies abans, Rosa Maria. O el plaer d'aprendre, fins i tot, dels propis errors, en Xavier Hernández i el Jordi Millán. O la humanitat i la humilitat del doctor Bonaventura Clotet, o la capacitat de crear nous referents educatius i d'implementar-los, el cas de l'Eduard Batllori, o, també molt important, la capacitat de liderar en femení i buscant espais i entorns de transformació des de la creativitat i la passió. I aquí hi veig molt la Mònica Terribas i la Iolanda Bataller, no? que traspassen tant això. No? És aquell clàssic de que per educar un infant cal una tribu, però que realment tots som educadores i educadors també. No? No res, això és el que m'ha inspirat. I res, que si sou educadores i molt bé, i si no ho sou, compreu el llibre i llegiu-lo perquè us inspirarà. I per acabar, la Francesca. Doncs mira, jo no he sigut tan disciplinada, perquè jo veieu que no vaig marcar moltes coses, moltes idees i moltes paraules, i no vaig saber ja com endreçar-ho, d'acord? Perquè a més volia afegir dues coses que ja no les afegeixo jo com a professional, jo sóc una mica atrevida, i són dues paraules que no hi surten, i una és que l'endogàmia podreix les societats, llavors l'escola, si volem fer una bona escola i educar alumnes per el món del futur, hem de sortir de l'endogàmia i ens hem de nodrir d'altres disciplines, d'acord? I després la paraula ganxets, ja sabeu que els de Reus fem això, que tot ho anem atrapant i tot ho anem lligant per construir xarxes. Jo afegeixo aquestes dues paraules, i amb aquestes dues paraules i totes les que hi ha a dintre del llibre, sortiria de la nostra zona de confort per assolir una cosa tan senzilla i tan complicada que és connectar l'escola i la vida, d'acord? Ara tenim un currículum que ens ho permet i sembla que hi haguem de fer coses molt noves, però si mirem l'Escola de la República, recentment ha sortit una pel·lícula que ens ho diu el mestre que volia ensenyar al mar, ja hi havia molts mestres connectant l'escola i la vida, perquè hem d'anar a inventar tantes coses. Centrem-nos en les coses, anem a les paraules essencials, mirem de travar-les totes ben travadetes i fem això que tu deies, fem de tribu per educar els ciutadans del futur. Ja està. Moltes gràcies, Francesca. I ara, per acabar, la Imma. Bueno, jo ara el ja havia anat fent preguntes, no? Ara fem amb ell, perquè suposo que també una mica el públic aquí vol saber una mica com has fet, no? Aquest entrellat d'aquest llibre. I et pregunto, com has aconseguit arribar als 10 líders? Com t'arriba la idea d'escriure aquesta obra? Com vols contribuir a lideratges valents? I qui ha estat i com ha estat el procés d'escriptura d'aquest llibre? No? Que crec que la gent suposa que s'ho pregunta perquè, clar, són líders. Doncs, com ho he fet per aconseguir? Ha estat utilitzant la paraula màgica, i la paraula màgica és mestre. Quan jo contactava amb ells i em presentava com el Xavi, però que a la vegada era mestre, tots em van dir, ostres, sí, quedem i conversem, no? Sobre aquest projecte que vols incidir i explorar. Per tant, el fet de ser mestre m'ha obert, no? Amb aquest llibre, amb l'altre llibre i amb tot el que puc fer i faig, no? A endinsar-me en aquesta recerca i en aquesta escriptura.
Com em va arribar la idea? Una miqueta ja us ho he dit, no? Vaig sentir de manera interna, interior, no? El fet de posar en ordre tot allò que vivia en aquest moment des de l'escola Octavio Paz. I em va aparèixer aquesta idea, no? I aquest neguit pujant a la pena. Vale? Amb el Xavi, quan anem a Vimbodí, intentem passejar per l'entorn i pujar a la pena és una de les excursions habituals que fem. No? I aquell dia vaig dir, ostres Xavi, dic, després d'escriure Mestres d'un mestre, no? I tota aquesta experiència a l'escola Octavio Paz i a l'escola Miquel Bleach, tinc la necessitat d'obrir, no? Cap al món, de sortir del món aquest més familiar, que és l'educatiu, i anar a explorar més enllà. Perquè ara mateix, i la Francesca ens ho apuntava una miqueta, no? I la Rosa Maria Codines també, no? Que crec que fermament l'educació necessita obrir aquestes portes al món, no? A la vida, perquè l'educació és vida, i enriquir-se de perspectives per deixar entrar aquest aire fresc. I per tant, cada capítol ho he fet, l'he intentat escriure amb aquestes ulleres, no? Amb aquesta mirada educativa, tot i no s'ha vinculat directament amb l'educació cada un dels personatges. Perquè crec que, com us deia ara mateix, el món educatiu necessita aquests lideratges de convicció, de persones valentes, i sobretot crec que és molt, molt important, i aquí la Maria també ho ha parlat quan ha parlat de la neuroeducació, no? Líders emocionalment forts. No? El fet de conèixer a un mateix, i per això en el díptic teniu aquest mirall que posa jo, perquè un bon líder, primer, abans de ser líder, s'ha d'autoconèixer. No? I aquesta metàfora, aquesta reflexió de ser emocionalment forts per liderar equips és claus. Necessita aquests líders amb un tracte humà que facin participar l'equip en els processos. Com deia l'autor, no? Si vols anar ràpid, vés-hi sol, però si vols anar lluny, vés-hi acompanyat. Per tant, tenir aquesta mirada de que el coneixement es construeix en comunitat, en equip, en companys i companyes, en talents, que la Rosa Maria també ho apuntava. I una de les coses també molt importants i que ara al CRP de Cornellà, Sant Joan d'Espí, o també quan estava a l'escola, és fer que les persones, els companys i les companyes vinguin felices a les escoles i a la feina. Perquè al cap i a la fi ells són els que produïen que les coses passin. I si un mestre no ve content a l'escola, doncs possiblement no arribarà a l'objectiu principal, que és educar, no? Que els nostres nens i nenes doncs, vinguin amb aquesta intenció de descobrir, de veure aquella aplicabilitat en el dia a dia. Per tant, si hi ha el mestre o la mestra, l'educador o l'educadora, no? No ve content a l'escola, doncs possiblement aquí serà una bona feina que haurà de fer al líder. I també una altra de les coses importants és que aquests líders, no, han de descobrir, han de potenciar aquests talents de tot l'equip humà, no? I sempre dic que hem de sumar, no, a les experteses i als talents de manera individual per convertir-los en un talent col·lectiu. Què volia contribuir o què vull contribuir amb aquest llibre? Com us he dit, tenia molt clar que no havia de ser ni un decàleg ni havia de ser un manual, però sí que em feia il·lusió, no? A mesura que l'anava escrivint, no? I creant, imaginant-me aquell futur líder. Jo tinc la sort de que fa molts anys soc formador de funció directiva del Departament d'Educació. Per tant, molts directors i directores que estan exercint ara a Barcelona Ciutat, doncs els he tingut com a alumnes. No? I me'ls imaginava, no? En aquest procés de construcció del seu lideratge, doncs podent llegir el llibre de lideratges valents. I a la vegada, també, quan l'estava escrivint, me l'imaginava com un manual, no? On ajudava a dissenyar, a dibuixar aquest model més qualitatiu, desafiador i disruptiu. Malauradament, encara, tot el tema burocràtic als equips directius de les escoles moltes vegades ens està ofegant. No? Per tant, potenciar aquesta mirada més qualitativa
no? Més disruptiva des del lideratge, doncs, el connectava directament amb totes aquestes idees que recullo en el llibre. I per acabar el procés d'escriptura que m'ho preguntava l'Imma, no? Com que tampoc sóc un escriptor, i tampoc en sé, vale? Perquè sóc mestre i he dit que tot això neix a partir de l'experiència, aquest llibre és com aquest, un joc, no? Com us deia, el joc de les paraules, perquè el lector pot començar-lo pel capítol que vulgui, perquè cada capítol és diferent. Des del viatge des de Vimbodí, no? al mes d'agost, que a l'Ima li vaig dir, me'n vaig a veure el Lluís Llach, no? Doncs des de Vimbodí fins a Parlavà, no? Escoltant tota la discografia fins a arribar allà, no? O com també com us ha dit la Maria, no? La conversa que vam tenir al mateix Astral de l'Open Arms amb el Òscar Camps, o també a tot el recorregut que el doctor Bonaventura Clotet ens va fer per a l'Hospital Trias i Pujol, o al Jordi de la Cubana, no? Que vaig estar allà gairebé tot el dia, entre els vestits, les sabates, que allò és un museu, eh? Maria, igual li hauríeu d'anar amb l'Albert, perquè ja tindríeu material per fer, no? Per tant, és un llibre que podeu començar-lo pel capítol que vulgueu, però sempre té alguna cosa que amaga. I un exemple és el capítol de la Mònica Terribas, que comença al revés, no? El descric des del final, no? fins a l'inici. I res, amb això acabarem. Una de les coses importants, no? I que són aquestes sorpreses, avui que estem a Reus, al poble de la meva fillola, i la meva germana, la Jana, li he demanat si podia llegir, no? L'últim fragment del llibre, perquè de fet ella és la protagonista del capítol, em va dir que sí. Per tant, Jana, vens a llegir l'últim capítol i després compartirem el... Aquí? Com vulguis, si no li baixo, eh? Aquí, vine aquí, he ficat aquí davant, Jana. Aquí, porta-li. Ah, mira, amb el de la Rosa Maria. Posa't aquí, jo t'aguanto el micro, t'assembla? Vinga, va, primer diguis qui ets i això, que estarem bé. Jo sóc la Jana, i ara llegiré un fragment, un bocinet del llibre del meu pare. Vinga, ben fort. Mentre ens allunyem de la platja, penso en el futur de la Jana i d'en Pol, el seu germà petit. Tots dos comencen a liderar les seves pròpies vides, acompanyats de la família i de les seves mestres. Incorporen constantment nous aprenentatges amb sentit. Espero que a mesura que construeixin el seu futur mantinguin vius la il·lusió i l'esperit crític i que liderin així els seus projectes de vida individuals i col·lectius. Desitjo que en el seu desenvolupament personal i professional i en la seva socialització tinguin sempre cura de les relacions humanes. Tots dos, en Pol i la Jana, com totes i cadascuna de nosaltres, han de liderar, parafrasejant-me'n, Martí i Pol, l'espai concret d'història que els pertoca. Mentre naveguen pel seu destí, voldria que trobessin antics fars i que en construïssin de nous. I abans que tanquis el llibre i el deixis a la tauleta de nit, al prestatge o al braç del sofà, vull agrair-te el temps que has dedicat a llegir-lo. Moltes gràcies. Doncs com això que us deia la Jana, donar-vos les gràcies, perquè sense lectors i lectores, començàvem això, els llibres no tindrien sentit. Per tant, gràcies per ser aquí, gràcies a la llibreria Gaudí, que ha vingut la Montsant carregada dels llibres per si algú vol fer alguna compra. I acabarem per si algú de vosaltres vol compartir aquest acròstic de la paraula valents, va, que res us agrada molt parlar. Segur que hi haurà algun valent o valenta que ho vulgui compartir, algú? No, tots alhora no.
Ah, mira, la Marta. La Marta i la Jana. Per tant, mira, llegeixes les lletres, les paraules? Viatge. Alegria. Alegria. Lideratge. Estima. Narració. Talent. Sentiment. Molt bé. Pues, moltes gràcies a tots. Podeu veure que a Reus hi ha bon talent. Vale. Per venir, gaudiu de les festes de Nadal, esteu en família i gaudiu de les lectures i dels llibres. Moltes gràcies a tots i a totes. Un momentet, un momentet. Abans d'acabar, en nom de la secció d'educació, us volem convidar el dia 23 de gener. La Marc Camacho ens farà una conferència dels llibres als algoritmes, el treball de la intel·ligència artificial a l'aula. Quin dia? El dia 23 de gener. Doncs el 16 ve a Cornellà. Estem connectats. I el dia 6 de febrer, la Joana Sancho i el Fernando Fernández, que ja sabeu que han vingut moltes vegades aquí, que ens estimen molt, parlaran de la dispersió de l'atenció, educar entre la saturació i la resistència. Us convidem a tots aquí a venir. I moltes gràcies a vosaltres. Sí. Gràcies a tothom per haver vingut, amics i amigues, molt contenta de saludar-vos per la meva part. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ha estat un honor. Fem-nos una foto, Maria, per tu. Fem-nos una foto. Sí. Ens fem una foto per... Ah, sí?